Dolors, gràcies a Déu que has donat senyals de vida. M'he passat tota la nit despert. Vaig trucar a totes les teves amigues, cap d'elles sabia res de tu. Ara anava a trucar als hospitals per si t'havia passat alguna cosa. Digue'm on t'has ficat, Dolors. Què ha passat, vida? Ernest, estic bé, de veritat. Només se t'ocorreix dir-me que estàs bé. Mai no havies desaparegut així. Sense dir on anaves, sense deixar cap nota. Dolors, ets conscient que m'he passat tota la nit despert? Tota la nit preguntant-me què havia passat. Em temia el pitjor. Estàs bé? Digue'm on ets i amb un cop de cotxe et vinc a buscar. Ernest, si us plau, et prego que et tranquil·litzis. Sisplau, Ernest, estic bé. La resta no importa. Necessito que m'escoltis. He fet les maletes per una setmana. Després decidiré què faig. Però ets conscient del que estàs dient? Amb quins romanços em vens ara? Què has de decidir? El teu lloc és aquí amb mi? Què collons has de decidir? Sóc el teu marit? Per l'amor de Déu, Dolors, per l'amor de Déu. Et penses que pots passar-te una setmana vagant? I què vols dir, això, que decidiràs què fer? I on dormiràs? Tens diners? Aquesta nit l'he passat en un hotel. Estava cansada de tant conduir i tant pensar. M'estàs espantant, Dolors. Dolors, m'estàs espantant. Per primera vegada, en aquests 30 anys, m'estàs espantant. Mira, Dolors, si hi ha hagut res de mi que t'hagi molestat, et juro que ho podem parlar. Això no m'ho pots fer, Dolors, a mi. Això no m'ho pots fer a mi, Dolors, això. No estàs sola. No estàs sola. El fet de pensar que no sé on ets, que ets lluny de casa nostra, voltant per les carreteres. Dolors. Si us plau, Ernest, només necessito temps. Dolors. Necessito que em donis temps. Dolors. He de penjar. No, Dolors, no em pengis. Només volia que sapiguessis que estic bé. No em pengis, Dolors. Adéu, Ernest. Dolors. Hola, mare. Tresor. T'ha costat molt trobar el lloc? No, ja. Està rapidíssim. Com estàs? Tens les mans fredes. Això no et convé. T'has d'abrigar més. Ja em sé cuidar. Què et poso? Una clara. Com està la Neus? Molt bé. Al final han ascendit tal com li van prometre. Que bé. Sí. El que passa que la veuré menys per les tardes. Deixa estar. I alegra't per ella, que coi. I tu? Què? Mira, el projecte de la nau industrial ens va tirar endavant i... no sé, tot era qüestió de paciència, com tu em deies. Ho veus? Ai, si ets un privilegiat. I a més, si no hagués sortit, que no n'has après i que no t'ho has passat bé fent-ho. No. Jo aconsegueixo tot el que em proposo. Sóc un pirata. Estàs molt maca. No ho
no canviïs de tema. Quan em penseu fer àvia? Però què dirien d'una àvia tan guapa i tan jove? Sí, la Bodere. Gràcies. Que sí? Com estàs, mama? Estic bé, no t'amoïnis. No només jo m'amoïno. Què us ha passat a tu i al papa? No ens ha passat res. Jo estimo el teu pare, saps? Li estan suposant un infern aquests dies. L'he hagut de convèncer perquè no vinguis. Està destrossat. No podries mirar de parlar les coses? No estic fugint, si és això el que us penseu. Doncs què us ha passat? Jo mai m'he ficat en les vostres coses. Joder, si sempre us he vist feliços. Pensava que a casa sempre hi havia confiança i ho parlàveu tot. No és tot tan fàcil, saps? Un dia et lleves i veus que darrere teu només hi ha un buit. Que t'has passat tota la vida sent la companyia d'un altre. I això només és el començament de tantes preguntes. Veus que passen els anys i que vas deixant enrere projectes que no vas poder acabar quan tocava. Sempre pensant en els altres. I qui pensa en mi, eh? Ai, Déu meu, és tot tan confós. Mama, va, tranquil·la. Va, per què no anem al cine? Quan fem abans els dilluns? Va, vinga. I podríem anar més sovint al cine. Sobretot ara que no hem de sortir a mitja sessió per culpa dels gremlins dolents. Uf, mare meva, els plors que vas arribar a fer. Bé, felicita la Neus de part meva i digue-li que s'ho mereixia. I al papa no li dic res. No. Ja trobarem el moment. Les arrels són molt fortes. Us hem tingut a tu, i a la Cristina. És quasi tota una vida junts. No sé. M'agradaria saber què se sent després, no sé, quan mires per primer cop per tu mateix. Escolta sempre a la Neus, em sents? Vull que els dos sigueu molt feliços. I ho hem sigut. I segur que ho tornarem a ser. Però ara, per ara, necessito temps, Jordi.